bon dia a tothom, sigueu benvinguts a la inauguració de la nova exposició, però avui, com que hi ha tanta gent, és festa major, hi ha tants actes, hem de cursar una mica el tema de la presentació de l'exposició i de la inauguració. Avui ens presentarà l'acte i parlarà l'alcalde, el Damià, el Clot, a continuació ho farà l'artista, el Miquel, l'historiador de l'art, Eloi de Tera, i a continuació el Miquel ens explicarà una miqueta l'exposició i una miqueta les obres. O sigui que avui anirem molt de pressa. Quan acabem teniu la típica copa de cava i farem una mica de coca perquè avui és el dia de la revetlla. Doncs ja pots començar a parlar. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta exposició que té un nom que jo crec que el nom en si mateix ja ens defineix com a vilassarencs i vilassarenques, perquè d'alguna manera els tres elements que conformen el títol de l'exposició, que és poble, mar i pedres, ens defineixen, estan en el nostre ADN de Vilassar. Jo, d'entrada, vull agrair moltíssim al Miquel Ortega, primer perquè jo crec que tinc una amistat amb ell i amb la seva família, sobretot molt entranyable amb el seu pare, que fa que aquesta exposició per mi sigui especial. És especial perquè per molts motius, no? En diré dos, que jo crec que d'alguna manera, i ho reflexaré amb dos exemples, i d'alguna manera justificaran el fet que digui que és especial. La primera de totes és el fet que és l'exposició que obre la Festa Major de Vilassar de Mar, el tret de sortida del que és la nostra Festa Major. I la nostra Festa Major de vegades assoleix, com és aquest cas, una porta d'entrada al que és aquest estiu que estàvem esperant. El Miquel Ortega ha definit d'alguna manera el que és l'essència en alguna de les seves obres. Per exemple, aquest tros de vaixell que tenim aquí, que esdevé tota una expressió artística, me la va explicar l'altre dia que el vaig veure, i suposo que l'explicarà ell, per tant jo no ho faré, però veieu que hi ha qüestions que tenen a veure, elements que tenen a veure amb el mar, elements que tenen a veure amb les pedres, i sobretot un alè general que té a veure amb el que és el nostre poble, Vilassar de Mar, del qual, insisteixo, ahir va començar la Festa Major i avui d'alguna manera donem el tret de sortida. El cartell que va fer l'Ajuntament de Vilassar de Mar, i això és una cosa que ell no sabia, li vaig explicar l'altre dia perquè vaig venir a veure'n aquí, el cartell va ser, jo crec, va ser tan xulo i definia tan bé el que era l'exposició que jo, quan el vaig veure, el vaig emmarcar per tenir-lo al meu despatx. I un dia, venint per aquí, vaig treure el cap, que estava el Miquel preparant l'exposició, i li vaig dir, Miquel, puc venir un moment a comentar-te una cosa, que va ser aquesta setmana, i li vaig dir, m'ha agradat tant el cartell que me l'hem marcat. Però saps què? Vull que el tinguis tu. I llavors vaig anar al despatx i el vaig venir a lliurar-li al Miquel. La Montse va tenir una idea, va dir, bueno, doncs, alcalde, pescat sense cartell, que te'n dediqui un i així te l'emmarques. I per tant, d'alguna manera, aquest gest, que era involuntari, fins i tot no tenia massa sentit, però que per mi tenia una explicació important i defineix una mica és a dir, el que deia abans que era especial aquesta exposició. El segon element té a veure amb la pròpia exposició. El Miquel és un home compromès i part de la seva exposició té un relat o té una transcendència política. I jo valoro això perquè la política no només la fan els polítics, o no només es fa a través de la política. La política és una qüestió que té moltes dimensions. I el compromís amb el país, amb els valors de la democràcia, amb la cultura catalana, aquestes qüestions que a vegades no les trobem, però les veiem, en aquesta obra hi és. Ell em va explicar uns detalls, suposo que els explicarà després, però aquesta obra també té a veure amb Vilassar de Mar, com deia abans, poble, mar i pedres, però aquest concepte del poble no només es pot reduir a Vilassar de Mar, sinó que es pot reduir al poble català. I el poble català, que com sabeu ha patit una dura repressió en molts sentits, el Miquel l'ha definit en la seva obra. Jo, per tant, amic, t'agraeixo que hagis vingut aquí a fer l'obra. Crec que és una obra molt potent que la gent ha de conèixer i moltíssimes gràcies pel teu esforç, per la teva dedicació. Sé que els darrers mesos has estat molt ocupat, has estat a Florència amb una exposició en la qual vas representar també el poble de Catalunya, el poble de Vilassar de Mar, i tant de bo la gent conegui la teva obra i ens puguem expressar i podem comentar-la durant molts anys. Tot un plaer.
Bé, en primer lloc volia agrair al Miquel i al museu que m'hagueu donat l'oportunitat de poder inaugurar i presentar aquesta exposició del Miquel Ortega Rectoret, poble, mar i pedres, com aquestes tres paraules que tenim, els tres elements principals també que utilitza el Miquel per crear les seves obres. La idea aquesta del poble, que és el significat, les pedres i el mar. El mar, que és el que li dona tots els elements amb els que forma aquests llenços de pedra. Aquests llenços de pedra que tenim aquí avui en aquesta exposició, en aquest mar fantàstic, al costat del mar també, d'aquest mar que és la inspiració pel Miquel també, no només per les barques que les tenim, per exemple, aquí, aquests fragments de barca que els tenim presents, sinó aquells que amaguen. Com a l'entrada tenim, per exemple, que ha volgut col·locar ell, suposo, en un lloc preeminent, l'escultura aquesta que diu com els joncs, que s'acompanya d'un poema que són com que amaga també dins fragments d'aquests de barca, d'aquests fragments que ell troba, amb les onades que arriben del mar, que li porten fragments que s'han anat formant en formes capritxoses i que ell els torna a transformar i els hi dona una nova forma també capritxosa, de vegades una forma que sembla que no sigui perfecta però que és perfecta, que li dona una perfecció. I aquesta, com els joncs, per exemple, que representen d'alguna manera aquests joncs que estan empesos pel vent antidemocràtic, per aquest vent de repressió, però que són forts com la pedra, com aquesta pedra que veiem allà, que són uns joncs de pedra forts que resisteixen aquest vent. I el Miquel, com ens deien, que va tenir els seus inicis, com veiem aquí, per exemple, en un mosaic com aquest de la Medusa o en altres mosaics, en el que és el mosaic d'arrel de la nostra terra, el mosaic de l'època romana o el mosaic del trencadís, de l'època del modernisme, que és el que a través d'aquí ell agafa aquestes arrels i les porta a un nou llenguatge artístic, que és el nou llenguatge artístic que ell crea, que és únic perquè és molt difícil. Hi ha molt pocs artistes del mosaic al món que treballin mosaics d'aquesta manera. Ell té un dels seus mestres que és Toyo Haruki, que ell va anar a França i va estar treballant amb ell, però que són molt pocs els qui tenen aquest tipus de mosaic. Aquest mosaic que té un llenguatge contemporani, un llenguatge molt innovador, que transforma, ell amb les arrels aquestes del mosaic català, el transforma a un nou llenguatge. I amb això també va anar, ara fa un parell de mesos, a Florència, un lloc importantíssim, al Palau Medici, Bartolomeo Medici Riccardi, va anar i va tenir una exposició única, de poder portar la seva obra a un lloc tan important. I, d'alguna manera, és molt interessant veure tota la seva evolució, que veiem aquí també, amb alguns mosaics com els que esteu per aquí, aquests que recorden més el trencadís, altres que recorden una mica més el mosaic romà, amb la tesela petita, però que conformen una mica són com onades, com un llenç que és una onada que sembla imperfecta però que és perfecta, que utilitza tots aquests elements, de vegades troncs, pedres, marbre, ceràmica, gots trencats, gots de ceràmica que trenca, etc. Tot això ho reutilitza i crea un llenguatge innovador. També molt interessant, per exemple, allà al darrere, aquests que, ara no recordo el títol, però que semblen com uns camins de teseles, uns camins infinits també, que és tot aquest, a mi em recorden personalment aquestes onades, aquestes onades que li deixen els materials amb els que ell ens crea aquestes poesies de pedra, com unes poesies de pedra que ens fan reflexionar sobre el mar, sobre la terra i sobre el nostre poble, que és una mica el significat que ell li vol donar, i que ara, en tot cas, ens ho expliques tu millor. Bé, jo no vull parlar molt de la meva obra. Diuen, els artistes sempre ens amaguem a darrere. Diuen que l'obra parla per nosaltres. I jo realment també ho crec.
és l'obra qui parla de l'artista. Pots anar veient el trasfons en mesura que veus cada una dels treballs, no? Això per una part. I per l'altra és orgull. Orgull de pertànyer a un poble, de jardiners que fan jardins silvestres, de gent que recupera barques antigues i això, i ser un més dels que estem aquí. Res més, només vull dir això. Gràcies.